Permeti'm, abans de passar al tema més allà d'Església, que reformuli molt sintèticament per mi 3 petites conclusions. La primera, no estem només i exclusivament en un moment d'afirmació i de reivindicació, sinó que estem en un moment de denunciar el centralisme que d'una manera o altra ens ataca a nosaltres. Segon punt, no estem només rememorant el que som, sinó que en aquests moments, degut a la immigració, a la globalització, a un sistema econòmic integral de tot el món, estem en un moment de reconstrucció de la nostra societat i de la reconstrucció de Catalunya, integrant-hi tots aquests factors nous que hi ha ara en aquest moment. I crec que l'Església ha de reflexionar precisament en aquesta capacitat integrativa d'aquestes variables. I una última conclusió. Si estem davant d'una agressió que la manifesta d'una manera clara la manifestació del 10 de juliol, és un deure cívic de tots els partits polítics catalanistes de trobar la unitat per a fer front a aquesta agressivitat. Aquest és, per mi, un dels altres punts clau. Permetin-me que passi en els elements més significatius, jo crec, de l'Església. Al meu entendre, i aquí sí que l'opinió personal encara és més personal, tenim una assignatura pendent com a creients, que és, si em permeten, la Gaudium et Spes del Vaticà II, en el qual el diàleg entre Església i món no l'acabem de trobar del tot. Sabem que com a creients hem de donar un testimoni en el conjunt de la societat, però immediatament ens hem de preguntar, i la societat com ens veu com a cristians i com a creients? I algunes vegades ens poden catalogar, i potser d'una manera excessivament simplista, com una gent que tenim unes dèries molt particulars, i no com una gent que intentem integrar els problemes de la societat en la nostra vivència cristiana existencial. Per mi aquest és un punt que tenim pendent no només amb aquests 25 anys, sinó que arrenca de més enllà. Permetin-me un segon. Arrels Cristianes de Catalunya té, diguem-ne, els seus inicis en temps enrere, amb en Torres i Bages, en té amb en Vidal i Barraquer, en té amb l'empenta dels bisbes Ponigol i Masnou, per exemple, que qualla després amb aquest gran document signat pels bisbes de les diòcesis catalanes. Al meu entendre, en aquest moment, després de la gran aportació que havien fet els cardenals Tarancón i Jubany en la transició, i situar l'Església no com un poder polític, influent directament en la política, sinó situant l'Església en el terreny que el cardenal Jubany, amb una conferència, al meu entendre, molt important que va fer el Club Siglo XXI l'any 1979, diu: l'Església ha de ser aquell element nutrici que dongui força, que dongui motivació, que dongui valors a la política sense implicar-se directament en la dinàmica política. Doncs bé, jo crec, i aquesta és una opinió personal, absolutament personal meva, i respectant excepcions clares, com alguna present aquí, l'episcopat català ha afluixat una mica. S'ha tornat molt dòcil, però dòcil referent a actituds de diplomàcia convencional, perdent una mica la visió, diguem-ne, del seu lligam intern amb l'avatar del propi poble. Tenim exemples recents i que fan llàstima de vegades pensant en la franja, per exemple, perdoni el fet aquest. Necessitem el lideratge i necessitem la força del nostre episcopat per intentar donar allò que l'Església havia fet al llarg dels segles, també ho sàpiga fer en el segle XXI. Necessitem això. I sobretot hi ha una cosa que a mi em preocupa, perquè la vaig sentir una vegada de la boca d'un bisbe, que deia, és que lo substancial en la pastoral de l'Església és la diòcesi. I la diòcesi aleshores l'entén com una cosa tancada,
com si fragmentés la realitat nacional de Catalunya. Déu en guardi d'una desviació en aquest sentit. Nosaltres necessitem que l'esperit del concili de la Tarraconense, que es va fer 10 anys després de les arrels, continuï fort i continuï vigent. Un tercer punt sobre l'Església. El protagonisme mediàtic de l'Església ens el redueixen moltes vegades els mitjans de comunicació en temes que tenen una certa morbositat. Però el testimoni de tants i tants cristians que estan presents en el tercer món i que estan presents en el quart món, de tal manera que la nostra societat catalana no existiria amb la seva cohesió si aquests no hi fossin, això queda com desapercebut. Escoltin, els cristians continuem edificant el nostre país a través d'aquest exemple de tants i tants cristians, i això no és notícia. És notícia, moltes vegades, fets anecdòtics. Per tant, convé, en aquest sentit, una reflexió sobre allò que estem fent moltes vegades, de que som presents en el tercer món de casa nostra, que som presents en el món cultural, en el món intel·lectual, però que ho fem des d'un anonimat tan gran que l'únic que apareix són, diguem-ne, preses de posicions purament jeràrquiques. Un quart punt. És obvi que en el segle XIX i començaments del XX el paper de l'Església era enorme en la societat catalana. Quan els bisbes Morgades o els Torres i Bages o persones, diguem-ne, tan senyeres com en Verdaguer o en Carles Cardó deien una cosa, influïen d'una manera molt positiva en el conjunt de la nostra societat. El repte del nostre episcopat i del conjunt de l'Església és que avui s'ha de guanyar aquesta credibilitat d'una manera molt forta i molt intensa, perquè estem en un marc de laïcitat i de pluralisme. I aquest és el repte, al meu entendre, de la nostra Església. Sapiguer en el marc de la laïcitat, no del laïcisme, de la laïcitat i del pluralisme, sapiguer tenir aquest lideratge que representa, diguem-ne, els continguts que tenim. Perquè, i aquí acabo, perquè els necessitem, aquests lideratges. Escoltin, la democràcia no és només legitimar el poder, de dir, com que m'han votat, doncs jo ara mano durant 4 anys o els que siguin. La democràcia no és només això, que també ho és, lògicament. La democràcia és sobretot un projecte de convivència humana, i de convivència des de la base de que som persones. Doncs resulta que el nostre poble, com pràcticament tot el món occidental, els valors sobre els quals basa la seva convivència neixen del cristianisme. I en un moment de crisi social i de desmembració en l'individualisme, nosaltres necessitem que se'ns recordin aquests valors que emanen del sentit cristià i que se sàpiga fer des de la laïcitat i des del pluralisme, que són les normes del joc que ens imposa la nostra societat. I a més ens cal com a societat, però a l'Església li cal com el pa que es menja, perquè una Església que no estigui arrapada a la història del seu poble concret és una Església que perd la virtualitat del testimoni que hem de donar. I a Catalunya ha sigut l'Església un dels elements fonamentals que ens ha anat configurant com a pobles. I acabo. Deixin-me dir 2 o 3 coses que crec com a conclusió, almenys de la meva reflexió personal. Necessitem el lideratge moral de l'Església a través del testimoni, sobretot, dels cristians en el món dels problemes i de la marginació, en el món de la seva capacitat d'iniciativa, en el món de la cultura, etc. Nosaltres necessitem això i que emergeixi no allò que de vegades surt del perfil purament dels diaris, sinó que emergeixi la realitat viva d'una Església que és capaç de motivar molta i molta gent a actuar amb el seu compromís amb la societat. Segona cosa, necessitem una reflexió molt a fons de la capacitat comunicativa de l'Església,
perquè ens interessa que emergeixi allò que respon als problemes que té la societat, no allò que es diu des del clos tancat de les pròpies sensibilitats, perquè això no arriba al cor de la gent. Nosaltres necessitem això. I una petita conclusió, sobretot que l'Església sàpiga que els immigrats cristians els sàpiga portar cap a la integració en el nostre país, perquè necessitem els valors, primer, de la família explicada en sentit positiu, Segon, necessitem una cultura com a expansió de la nostra realitat espiritual, col·lectiva com a catalans. Necessitem això. Necessitem una revalorització del treball, no només com per rebre una recompensa justa, que també, sinó com una aportació que fem tots en el conjunt de la societat. I sobretot, en un moment de crisi econòmica, fem emergir aquest valor de la doctrina social de l'Església, que és de la força més potent que en aquest moment reflexa sobre el que és la situació actual en aquests moments de crisi, etc. I aleshores sí, saber que tots aquests elements dispersos que he anat dient els sapiguem lligar d'una manera integral perquè ajudem a contribuir a donar un horitzó col·lectiu del conjunt de Catalunya. Moltes gràcies.